Aquest era el moment en què la capitana del grup A del Club Patinatge Artístic Olot, Anna Quintana, aixecava la Copa de la Victòria del Campionat Europeu del grup de Show Gran a Lleida. És el 13è títol de les olotines, que es mantenen com a reines d'Europa després de quedar segones al campionat estatal. La coreografia Sense Opcions va deixar a bocabadat un jurat que les va puntuar per sobre del 9,5. Benvinguts a les notícies. Avui comencem parlant d'esports perquè les noies de Ricard Planerol i Esther Fàbrega han recollit aquest cap de setmana el 6è títol europeu consecutiu. De seguida ho seguirem veient en imatges, però abans els avancem la resta de temes d'avui, després d'un cap de setmana que ha estat molt actiu a tots nivells, coincidint amb el pont del 1 de maig. Familiars dels polítics empresonats i a l'exili i la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Elisenda Paluzie, han passat per la comarca aquest cap de setmana. Va ser en el marc de la jornada Olot per la Llibertat, organitzada pels partits i les entitats independentistes de la Garrotxa. Entre les activitats destaca la inauguració del Jardí Groc a l'exterior de l'església de Sant Esteve i l'escultura Llibertat, de Duaita Prats. I avui també parlem de Carnestoltes, perquè les colles de la Garrotxa han aconseguit 4 dels 8 premis del Carnaval de Carnavals de Platja d'Aro, que aquest diumenge ha reunit les 26 millors colles de la demarcació de Girona. Sant Joanenca, Carnavalesca i Carnavàlia en carrosses i emmascarats en comparses han estat els guanyadors. En la plana esportiva avui també veurem la crònica del partit entre la Unió Esportiva Olot i el València Mestalla, que va acabar amb una valuosa victòria pels olotins. Un gol de Marc Mas a la segona part dona als de Raül Garrido 3 punts d'or per a seguir lluitant per la permanència. Ho han tornat a fer per 6è any consecutiu. El Club Patinatge Artístic Olot porta el nom de la ciutat a l'esglaó més alt del podi al Campionat Europeu de Grups de Show Grans. Es tracta del 13è títol de les olotines, que es mantenen indiscutiblement com a grans dominadores d'aquest esport al món. L'ensopegada al Campionat Estatal no ha fet més que donar ales a les noies d'Esther Fàbrega i Ricard Planiol, que han deixat sense opcions a les rivals. Un cop més i ja en van 13, les noies del Club de Patinatge Artístic Olot es pengen la medalla d'or en un campionat d'Europa. El Barris Nord de Lleida, pavelló que va acollir la competició, va vibrar amb l'actuació de les garrotxines, que lluny de sentir la pressió de la plata a l'estatal, van demostrar que estan molt per sobre de la resta. Brutals, estem més contents impossible, és que clar, veníem d'haver quedat segons d'Espanya perquè no havíem fet una bona coreografia i sabíem que avui l'havíem de fer bona, no només per guanyar i optar a medalla, sinó per quedar-se amb un bon regust, i avui ho hem aconseguit. Crèiem que ens tocava arriscar perquè portàvem molts anys guanyant, doncs dèiem, mira, va, al ser una mica el referent, anem a arriscar una mica, anem a fer alguna cosa que no sigui tan comercial, que potser al públic no li agradarà, però creiem que hem de demostrar que si volem ser els millors, hem de ser els millors amb un tema, amb un altre i amb el que sigui. Mira, de moment ens està sortint relativament bé. El Sense Opcions va arribar al 10 en 4 puntuacions i la resta no van baixar de 9,4. El 6è títol estava pràcticament a la butxaca un cop van acabar, però va caldre esperar el CEPA Girona, campió estatal, per assegurar-se'n. El podi el van completar dos equips italians, les Royal Eagles i Diamante. Les gironines es van quedar a les portes del podi en 4a posició i el CP Masnou va quedar 6è. Al final, ningú va poder estar a l'alçada d'un CP a Olot que es va assegurar el bitllet pel campionat mundial, que enguany es disputarà l'octubre a França. Després recuperarem la resta d'informacions esportives. Ara anem a la plana política. La capital garrotxina va viure aquest dissabte la jornada Olot per la Llibertat, en la que es va inaugurar el Jardí Groc, als Jardins de Sant Esteve, i l'escultura Llibertat, de Duaita Prats. Una jornada organitzada per l'ADL Garrotxa, l'ANC, la CUP, Demòcrates, Esquerra, Òmnium Garrotxa i el PDeCAT, que va comptar amb la presència de l'Elisenda Paluzie, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, i també familiars dels polítics empresonats i exiliats,
com Montse Puigdemont, Oriol Ponsatí o Esther Cuixart. A més, més de 200 persones van assistir al vespre al sopar groc de la Sala Alturín. El Jardí Groc d'Olot ja és una realitat. Es troba en un punt tan emblemàtic com Sant Esteve i compta amb l'escultura Llibertat de Duaita Prats. Aquest dissabte es va inaugurar amb la presència d'Elisenda Pelosier, presidenta de l'ANC i també familiars de polítics exiliats i empresonats. Montse Puigdemont, Oriol Ponsatí i Esther Cuixart. Està inspirada en el propi llaç groc i en aquest moviment persistent que té el llaç groc de girar-se, sobretot el llaç groc del pin. Ja fa temps que em vaig adonar que si el llaç groc es girava, de fet deixava un símbol que és molt clar, que és un símbol d'un ocell volant. I aquest per tots sempre ha sigut el símbol de la llibertat. El que és molt trist és que necessitem en aquests moments inaugurar escultures que parlen de llibertat. El públic va poder participar plantant el seu llaç per la llibertat en un acte que va servir per presentar l'Associació Catalana pels Drets Civils, una entitat creada per les 18 famílies de presos i exiliats polítics. Nosaltres, per veure el Jordi 40 minuts a través d'un vidre, fem pràcticament 12 hores de viatge, entre anar i tornar. Llavors, per 40 minuts cada setmana, 12 hores de viatge és un trasbals. Però nosaltres encara perquè hi anem només a fer la visita als 40 minuts, però la Txell i el nen, que van a veure amb el vis-a-vis i és un dia diferent, doncs imagina't, van, s'estan allà, fan el vis-a-vis, s'estan tota una nit allà per dormir, l'endemà el van a veure 40 minuts i tornen. I és un trasbals impressionant. A part de l'econòmica, gràcies a Déu, aquest l'estem solventant gràcies a l'associació, que recull tots aquests actes que feu, recull cèntims i ens pot anar ajudant a sossegar tots aquests gastos que tenim. És molt important mantenir aquest caliu, donar aquest suport material i moral als presos, fer sopars grocs, recollir diners per les fiances, recollir diners per les famílies dels presos. Tot això és importantíssim i ho hem de fer, però no hem d'oblidar els objectius polítics, perquè si els oblidem voldrà dir que la repressió política ha fet el seu efecte. Per tant, no ens ha de monopolitzar la nostra activitat. La jornada Olot per la Llibertat també va comptar amb una xerrada antirepressiva, una trobada gegantera i cercavila, un acte de presentació de l'Associació Catalana pels Drets Civils al Turín i un sopar groc en benefici de l'entitat. Platja d'Aro regna els carnavals de les comarques de Girona i aquest diumenge ha quedat demostrat amb l'organització del Carnaval de Carnavals, que ha concentrat les colles que han aconseguit algun premi durant els carnavals d'aquest 2018. Ara bé, també ha quedat demostrat que les colles de la Garrotxa són les que actualment tenen més nivell a les comarques gironines. La nostra comarca s'ha endut 4 dels 8 premis de la Rua. A la categoria de carrosses, la santjoanenca de Sant Joan les Fonts ha aconseguit el segon premi aquest diumenge a Platja d'Aro. Amb aquest, la colla completa un 2018 de grans èxits a les rues. La proposta al Pas del Temps va aconseguir el primer premi també a Platja d'Aro el passat mes de febrer, a Sant Feliu de Guíxols i també a Olot. A més, a la localitat ganxona també van recollir el premi a l'originalitat. En la mateixa categoria, la carnavalesca d'Olot i Castellfollit de la Roca, la proposta Adorem a Ganeixa, ha aconseguit el quart premi. Aquest 2018, la colla també es va endur el segon premi a Platja d'Aro, on també va aconseguir un tercer a la categoria de vestuari. La colla que enguany celebra els 25 anys va guanyar el segon premi a Sant Feliu de Guíxols i el tercer a la Rua d'Olot. Finalment, també en carrosses, Carnavalia de la Garrotxa ha aconseguit aquest diumenge el cinquè premi amb la proposta Tropicalia. La colla ha acumulat altres premis, com el tercer de carrossa gran a Platja d'Aro el passat mes de febrer i el quart a Olot. A la categoria de comparses, els emmascarats d'Olot s'han endut el tercer premi amb la proposta Dale México, completant la millor desfilada dels seus 5 anys d'història. Amb aquest ja són 7 els premis que els emmascarats han aconseguit aquest 2018 a les rues de Carnaval, una fita que poques colles han assolit al llarg de la seva història. Tot va començar a Sant Feliu de Guíxols, quan es van endur el primer premi de comparsa i un altre la millor coreografia. A Platja d'Aro van aconseguir el segon premi a la categoria de comparses i un altre a la millor disfressa, i a Olot el primer de comparsa, a Tossa de Mar el segon i finalment aquest diumenge el tercer al Carnaval de Carnavals de Platja d'Aro. I tornant a la comarca, aquest diumenge Castellfollit de la Roca va poder celebrar la seva quarta fira dels Picapedrers. Tot i el mal temps, centenars de persones van passar pel nucli antic del municipi amb mostres i tallers de l'ofici de picapedrer, passejades amb burro i parades amb productes artesans o espectacles de màgia. Un cop l'any, Castellfollit de la Roca ret homenatge a l'ofici que va donar feina a molts dels seus vilatans durant el segle passat, el de picapedrer. I és que la història del poble més petit de les comarques gironines està inevitablement marcada pel treball de la pedra. Això és un homenatge
els picapedrers que hi havia hagut a Castellfollit de la Roca, al segle XIX, que hi havia 150 picapedrers, que estàvem en plena bombolla dels adoquins, i veus, aquí tenim el basal, i ara estic picant una arenisca. Són les cases que tenim fetes aquí al poble, que és arenisca, que tenim aquesta muntanya, i llavors el basal que el trobem aquí amb les colades. Diumenge, la quarta fira dels picapedrers va poder celebrar-se amb centenars de visitants, tot i l'amenaça de la pluja, que va afectar algunes de les activitats previstes. Només durant el matí es van poder instal·lar algunes parades d'alimentació a la plaça dels Gegants, fer passejades amb burro pel carrer Major i demostracions de l'ofici de picapedrer, que van animar els més curiosos. Estic fent un parament, tal com es feia, sense màquines. Demà, com tingui el parament fet, podré baixar els escaires i faré una pedra doncs, quadrada, o llavors a partir d'aquí pots fer una pica, pots fer una cantonera o una d'ouella, que és les que van amb les claus, que van les peces que van amb una arcada. Hem començat el dia doncs, amb mala previsió, que ja sabíem que doncs, poder plouria, ha plogut una mica, ens ha descrit una mica la festa, però ara doncs, de moment sortit el solet, hi ha gent, la gent està participant de totes les activitats que es fan i molt contents perquè tornem a tenir el poble realment ple de gent i doncs, bueno, el fet de poder divulgar doncs, tota aquesta feina dels picapedrers i tota la història que representen els picapedrers per Castellfollit, doncs estem molt contents, La jornada es va tancar amb l'espectacle El Gran Mac Go del Mac Nani, que es va haver de traslladar a l'Església Vella pel mal temps. La canya ha celebrat aquest cap de setmana la seva festa del Roser i la Color Run ha estat un dels seus actes estrella. Va engegar a la sala de la cooperativa i va finalitzar a la plaça Nova. Una seixantena de persones de totes les edats s'hi van voler sumar. La canya i els seus veïns es van omplir de colors en la primera Color Run de la festivitat d'aquest poble garrotxí. Ningú es va poder escapar de convertir-se en una paleta de colors. Petits i grans van passar-ho d'allò més bé traçant el recorregut des de la sala a la cooperativa fins a la plaça Nova, on va culminar la festa, amb música, riures i colors, molts colors. Bàsicament és començar el recorregut, fer aquesta mena de U que farem fins que acabar la plaça Nova, i de la plaça Nova fer festa amb un DJ que posarà música, hi haurà barra per tant la gent gran com la gent jove, i tirar colors i que la gent s'ho acabi de passar bé. La Color Run de la Canya és un esdeveniment emmarcat en la Festa Major que s'ha creat aquest any amb l'objectiu de donar-li continuïtat. Els seus orígens els trobem al continent asiàtic. L'idea bàsicament és perquè jo vaig estar visquent un any a l'Índia, vaig estar vivint el Color Run i el Holi, que festival que és el març allà, i ho vaig proposar aquí a la comissió i com que cada any ens inventem una cosa nova, doncs aquest any vam decidir fer això. La Festa Major de la Canya es tancarà dimarts 1 de maig a les 6 de la tarda amb el concert de Festa Major i Ball de Tarda a càrrec de l'Orquestra Salvatana. Durant el seu decurs es farà l'elecció de l'hereu i la pubilla del poble. Aquest cap de setmana també s'ha celebrat el Dia Internacional de la Dansa i això s'ha notat en l'activitat cultural olotina. Dissabte es va celebrar la quarta edició del Sismògraf, que va gaudir de prop de mig miler d'assistents als espectacles que es van succeir al llarg de tota la tarda a la plaça Pia Almoina. La febre de la dansa a Olot continua i és que pocs dies després d'haver-se celebrat el Festival Sismògraf, la capital garrotxina ha acollit el Sismògraf, una de les rèpliques del festival que busca que el públic es pugui apropar a la dansa oblidant-se una mica dels estereotips marcats i que la gent conegui què és la dansa. En aquesta quarta edició, el Sismògraf ha fet un gir respecte als anys anteriors i és que enguany han apostat per un altre tipus de companyies per donar a conèixer joves promeses. S'ha canviat una mica el rumb, ja que de bones a primeres havíem programat tres companyies locals d'aquí a Olot i tres companyies més catalanes i una d'estatal, però a l'haver-hi baixes de les companyies locals i a l'haver rebut una seixantena de propostes, hem apostat més per joves creadors amb un perfil, amb una perspectiva professional, però que per la poca trajectòria que tenen encara no s'han donat a conèixer. I és que no només hi va haver una molt bona acceptació, sinó que el públic de totes les edats, des dels més petits fins als més grans, es van engrescar a fer de figurants dels diversos espectacles. Estem molt contents, tant de lo que ens estan oferint com de la diversitat de contingut que estem veient. Això, dansa integrada, dansa més conceptual, dansa més psicològica. Hem tingut un planter molt divers i, ja et dic, amb moltes ganes de repetir-ho l'any que ve i d'acabar-ho de gaudir.
L'edició de l'any que ve apunta cap a estirar el fil del que hem vist enguany, ja que han sigut més de 60 les companyies que van enviar propostes per participar en aquest festival de dansa. I encara amb dansa, 150 nois i noies de secundària de 3 instituts diferents de la Garrotxa van presentar divendres el resultat del projecte Tots dansen al Teatre Principal d'Olot, amb una coreografia que amagava un missatge de rebel·lia. Escenari, peus descalços, silenci i s'aixeca el taló. 150 estudiants de secundària dels instituts Bosc de la Coma i el Cor de Maria d'Olot i de l'Institut Escola Salvador Vilarrassa de Besalú van presentar el divendres el resultat final del projecte Tots dansen al Teatre d'Olot. Es tracta d'una coreografia que es va crear a Barcelona pensant en les necessitats dels adolescents i en el seu comportament, tal com explicava la directora artística del projecte, Inés Boza. Yo lo hice pensando en los adolescentes, en sus necesidades, en su vida, cómo les gustan pues, los amigos, cómo todavía necesitan jugar, por eso hay una coreografía de suelo, cómo hay unos que son tipo abusones y los otros se dejan abusar, cómo tienen problemas entre ellos de autoestima, bueno, como tienen como todos nosotros problemas de autoestima, solo que entre los adolescentes se ve un poco más. En fin, he querido hablar de lo que ellos son. Darrere aquesta coreografia hi havia un missatge contundent, la rebel·lió dels alumnes per estar tot el dia asseguts. Però no només això, sinó que el text escrit a la pissarra del fons, Som el que som, també tenia un significat. Encara que tots siguem diferents, tots tenim les mateixes possibilitats a la vida i tots en el fons som iguals, per això som el que som. Per arribar al resultat final, van necessitar 3 mesos de preparació en els quals van dedicar les hores d'educació física per assajar les coreografies pas a pas. És un moment de la vida que tenen tanta energia i és el moment de la vida que es passen més hores assentats. És una incongruència espectacular. Per tant, clar, tota aquesta energia, si no la canalitzen, després se'ls escapa i no la poden controlar. El que la nostra idea, o crec que era la meva feina, és anar-los passant les coses pel cos. Tot el que els va passant, però pel cos. Ara, costa molt, amb 50 minuts, una hora, un cop per setmana, és molt difícil. No? Els nois i noies es van mostrar satisfets després de l'actuació, tot i que van assegurar que havien passat molta vergonya. Ara bé, una de les coses que més els va agradar d'aquest projecte van ser les noves amistats que van forjar gràcies al Tots dansen. Ara és el moment de fer una pausa i a la tornada obrirem de nou la plana esportiva amb altres temes destacats del cap de setmana. Per exemple, en futbol, la victòria de la Unió Esportiva Olot, que va superar un partit importantíssim. Els de Raúl Garrido van guanyar el València-Mestalla en un maig on perdre significava entrar de nou en el descens directe de la segona B a 2 jornades per l'acabament de Lliga. I també anirem fins als Hostalets d'en Bas, perquè al seu camp municipal s'hi va disputar la Supercopa Benjamina de Futbol 7, organitzada pel Consell Esportiu de la Garrotxa. Veurem com la base és molt important per evolucionar en el món de l'esport. Fins ara. Tornem de la pausa en futbol. La jornada 36 del grup 3 de la segona B era una prova de foc per la Unió Esportiva Olot, que rebia el València-Mestalla a l'estadi municipal amb l'obligació de guanyar. Els de Raúl Garrido van fer els deures i van superar els del País Valencià amb un gol a la segona part de Marc Mas. La Unió Esportiva Olot no va deixar escapar el penúltim tren a casa per sumar 3 punts vitals en la lluita per la permanència. Els olotins van sortir al camp sabent que es trobaven a la zona vermella de la taula i això va condicionar el seu joc durant els primers 45 minuts. Domini vermell però tensió en les decisions a partir de 3 quarts de camp. El rival, el València-Mestalla, arribava instal·lat a mitja taula sense jugar-s'hi massa. Força activitat a la banda esquerra amb Ivan Guzmán, que connectava amb Marc Osma al segon pal i aquest rematava per sobre el travesser de la porteria valenciana. Marc Mas per poc no obria la llauna en una passada de cap de Cosma que rebutjava Aitor. L'Olot ho provava pilota parada, però el remat de Bernils marxava per sobre el travesser. Ha destacat el València una tímida ocasió en forma de xut llunyà de Canjin. La Unió Esportiva Olot hi posava gairebé tots els ingredients, ganes, entrega i ocasions. Faltava l'encert per trencar l'empat. Una efectivitat que no arribaria fins a la segona part, al minut 52. Pilotada del València que l'Olot guanyava per dalt mitjançant Masó. Cosma la cedia per Xumetra, que veia la desmarcada de Marc Mas. El silenc no perdonava.
Olot hauria pogut fer el segon des de la cantonada. Barnils tornava a rematar per sobre el travesser de la porteria defensada per Àngel. El València-Mestalla no generava massa sensació de perill fins al minut 78. Els de Miguel Grau marcaven a pilota parada, però la jugada es trobava invalidada per fora de joc. Últim tram de partit de patiment i més encara quan l'àrbitre afegia 6 minuts. L'Olot va saber jugar-los amb veterania i els 3 punts es van quedar a la Garrotxa. Sempre es pateix perquè ens juguem molt, perquè el marcador és curt i perquè en qualsevol jugada et podem fer l'empat, pese a que en el joc jo crec que estàvem fent les coses molt bé. Però clar, després el descompte en 6 minuts i patint tant, és normal que hem de patir, però molt satisfet pel que hem fet al partit, al joc. La primera part hi ha hagut fases bones i no tan bones, però la segona part jo crec que hem jugat molt bé i bueno, després del gol hem sabut defendre, hem sabut patir i fent les coses molt bé. Xumetre per dins i quan l'he vist que rebia he començat a fer el desmarc en profunditat i me l'ha posat molt bé. I, bueno, he mirat el porter i l'he volgut creuar. I bueno, ha sigut un bon gol, no? Un gol que dona 3 punts importants a l'Olot. Miguel Grau, entrenador del València-Mestalla, no va comparèixer a la roda de premsa. La victòria deixa l'Olot 14è classificat amb 42 punts, 2 per sobre del descens directe i a 1 del play-off de descens. Lleida i Elche són els últims esculls amb qui l'Olot es veurà les cares per certificar l'objectiu de la permanència. I d'altra banda, el club hoquei Olot no va poder assolir el somni d'accedir a les semifinals pel títol de nacional catalana. El Barça B es va fer valer al factor pista i va superar els de Miqui Ràfols per 3-1. Per tant, 2-1 pels blaugranes en el global de l'eliminatòria. A la primera meitat, el domini dels locals que s'avançaven al marcador en els últims compassos. I al segon temps, els olotins van sortir més ordenats i van disposar de més oportunitats. Al minut 3, Saladrig esforçava un penal que transformava Lluc Jiménez en 1-1. Els aficionats garrotxins que es van desplaçar a Barcelona veien com el club hoquei Olot tenia opcions de fer història. Els de Miqui Ràfols aconseguien posar-se per davant, però l'àrbitre va invalidar la jugada. A partir d'aquí, el Barça va demostrar el seu talent i es tornava a avançar amb 2-1. Amb l'Olot volcat a l'atac, sacrificant el porter per poder atacar amb un home més, el Barça feia el tercer i sentenciava el partit i l'eliminatòria. Molt bon paper, però, dels olotins i de la seva afició en aquests quarts de final pel títol de nacional catalana. I tornant a la comarca, els Hostalets d'en Bas va acollir dissabte una nova edició de la Supercopa Benjamina de Futbol 7, en la qual hi van participar 140 nens integrats en 10 equips. Una jornada en què l'únic requisit eren les ganes de practicar aquest esport. Diversió, futbol i més futbol. El Consell Esportiu de la Garrotxa va celebrar una vegada més una nova jornada de Supercopa Benjamina, un torneig de futbol 7 per a nens i nenes d'entre 9 i 10 anys que no estan federats, sinó que formen part del Consell. El torneig és itinerant i se celebra un cop l'any. Aquesta vegada el camp escollit va ser el d'Hostalets d'en Bas. Durant tot el matí de dissabte, de 9 del matí a 2 del migdia, 140 nens i nenes integrats en 10 equips de la comarca van gaudir d'una jornada exclusivament de futbol. Aquí hi ha vingut l'Olot amb diversos equips, el Sant Pere Màrtir, el Bosc de Tosca, ha vingut el Ter Brugent, ha vingut el Bisarocas, no me'n voldria deixar cap, però me'n deixo segur. Bueno, nosaltres, la Vall d'en Bas. Alguns han vingut amb diversos equips, com Bosc de Tosca, com Ter Brugent, com a Sant Pere Màrtir, o alguns han vingut amb més d'un equip. Els participants es van dividir en 2 camps de futbol 7 i se celebraven 2 partits a l'hora, de 12 minuts cadascun. Això sí, la gràcia d'aquesta Supercopa és que no es tractava d'una competició de punts, sinó de viure l'esport. Els nens aquí venen, disfruten, passen el matí, juguen amb tots els equips, estan tot el matí amb els seus companys, viuen tot el dia a futbol i, bueno, és el que més els agrada. Al final els donen una medalla, el Consell Esportiu fa una entrega de premis, a tots tenen el mateix premi, una medalla, i, bueno, és un dia festiu de futbol. Amb més gols o menys, al final tots els participants reben el mateix premi, que més enllà d'una medalla no és ni més ni menys que gaudir d'allò que tenen en comú, la passió pel futbol. I encara amb esports, el proper 1 de maig tindrà lloc la 38a edició del Trofeu Primavera Memorial Josep Maria Carrera de Ciclisme. És una prova prevista per ciclistes cadets i júnior, tant nois com noies, i es preveu la participació d'un centenar d'esportistes. Enguany, a més de 7 Copa Catalana, l'esdeveniment serà el Campionat de Catalunya Júnior en carretera. A partir de les 9 del matí, el pilot sortirà de Batet de la Serra per recórrer 43 quilòmetres pels volts de Santa Pau. L'estem fent a Batet de la Serra, en part perquè Olot logísticament és molt més difícil per
tema de trànsit, a Batet ens queda una mica més apartat, és un lloc bastant més turístic, també interessa a Olot que es conegui la zona dels volcans, és un lloc super, superbonic, parc natural. La gent que ve de tot Catalunya doncs, disfruta veient aquells paratges. I bueno, la intenció és doncs, fer-ho com cada any millorem. L'any passat va ser Campionat de Catalunya Cadet, aquest any i de fèmines. Va ser la primera vegada que es va fer una carrera per fèmines, aquest any serà per cadet júniors, però serà Campionat de Catalunya Júnior. I bueno, esperem fer-ho moltes més edicions. I l'Associació de Comerciants d'Olot, l'ACO i Càritas Garrotxa animen els clients a no quedar-se al canvi a partir d'aquest 1 de maig. Les dues entitats promouen conjuntament la 6a edició d'una campanya solidària amb el suport de l'Escola Municipal d'Expressió, que en dissenya el cartell que veuen a les seves pantalles. El tret de sortida de la campanya No et quedis al canvi serà en el marc d'aquesta fira de l'1 de maig, amb la pintada de guardioles que es farà a la plaça Major d'Olot a partir de les 11 del matí. S'han comprat 150 guardioles, algunes de les quals s'han pintat i decorat els nens i nenes de les escoles Petit Plançó i Visaroques de la capital garrotxina. Les que queden es pintaran durant aquest dimarts. Fins al 30 de maig, les guardioles estaran repartides pels comerços d'Olot perquè tothom qui vulgui pugui fer-hi aportacions. La primera setmana de juny es trencaran les guardioles i els diners recollits es destinaran a programes comunitaris de Càritas Garrotxa. L'any passat es van recaptar uns 2.000 euros. La mecànica és que fem col·laborar amb col·legis de ciutat i comarca. Aquest any han sigut dos col·legis d'aquí a Olot, només el Petit Plançó i l'Escola Visaroques, que han pintat les guardioles. Llavors, les que queden, el dia 1 de maig, doncs, invitem a tota la mainada, s'han posat cartells als col·legis perquè puguin, els que vulguin, doncs, pintin aquestes guardioles. Últimament es paga i cada vegada es paga més amb targeta i per tant costa més recollir aquests diners doncs, que van per Càritas. Sí que fer aquesta crida a que la gent que vegin les guardioles a la botiga s'hi poden fer doncs, l'esforç, aquest esforç per poder recollir aquests diners que és tant se val per una bona causa. Com sempre, dediquem els minuts finals d'aquesta edició a veure breument quin temps farà en les properes hores. Aquest dimarts 1 de maig es preveu variable, amb núvols al matí i possibilitats de ruixat a qualsevol punt de la comarca, sobretot a partir de la tarda. L'ambient serà fresc, amb mínimes lleugerament més altes i màximes baixes per aquestes dates. Pocs canvis de cara als següents dies. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens ho explica amb detall tot seguit a l'Espai del Temps, no sense abans recordar el més destacat d'avui al sumari. El Club Patinatge Artístic Olot torna a regnar a Europa. Dissabte, les patinadores de Ricard Planiol i Esther Fàbrega van proclamar-se guanyadores del Campionat Europeu de Grup de Showgrans amb una execució pràcticament perfecta de la coreografia sense opcions. És el 13è títol europeu de les olotines, que es mantenen com a reines indiscutibles del patinatge al continent després de l'ensopegar del Campionat d'Espanya. Familiars dels polítics empresonats i a l'exili i la presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzie, han passat per la comarca aquest cap de setmana. Va ser en el marc de la jornada Olot per la Llibertat, organitzada pels partits i les entitats independentistes de la Garrotxa. Entre les activitats destaca la inauguració del Jardí Groc a l'exterior de l'Església de Sant Esteve i l'escultura Llibertat de Duaita Prats. Les colles de la Garrotxa han aconseguit 4 dels 8 premis del Carnaval de Carnavals de Platja d'Aro, que aquest diumenge ha reunit les 26 millors colles de la demarcació de Girona. Sant Joanenca, Carnavalesca i Carnavàlia en carrosses i emmascarats en comparses han estat els guanyadors. La Unió Esportiva Olot fa els deures i supera el València Mestalla. Un gol de Marc Mas a la segona part els dona als de Raül Garrido 3 punts d'or per seguir lluitant per la permanència. Nosaltres ens acomiadem fins a properes edicions aquest dimarts, però no es perdin el programa Únics d'Olot Televisió a les 5 de la tarda i a 2:15 de la nit. El protagonista serà Pere Ribas. Res més per part nostra. Adéu-siau.
Hola, què tal? Molt bon dilluns. Un dia de pont per molta gent i que de moment ha de portar un temps una mica més tranquil que no pas el cap de setmana, especialment el diumenge, com no. Els ruixats, les tempestes, van anar sovintejant a moltes zones de la comarca. Arcs de Sant Martí ben vistosos, com els que es podien fotografiar ahir des d'Olot. Una imatge de la Mercè Reixac, una bona mostra d'aquesta situació primaveral i, sobretot, més fresqueta que hem tingut les últimes hores. Al llarg de les immediates hores, els núvols tornaran a créixer i, de fet, en vista el dimarts, el temps serà una mica més carregat. Començarà el mes de maig amb el primer raig. I és que hi haurà alguns ruixats a la nostra comarca. No estarà tot el dia plovent, que consti. Estarem parlant de ruixats isolats, locals, amb alguna petita tempesta i amb més possibilitat, sobretot al sud de la comarca també, a Ponent. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, a la zona baixa del Fluvià, hi haurà menys números per veure pluja durant el dimarts. Però en qualsevol cas, els núvols han de seguir sent abundants durant molts moments i això farà que les temperatures tornin a quedar frenades. Les màximes no seran pas altes per començar el mes de maig. Estarem parlant de valors entre els 12 i els 15 graus. A tot estirar, la zona de Besalú, uns 14 graus de màxima, esperem a la ciutat d'Olot. I atenció perquè al matí, també durant el vespre i la nit, l'ambient serà força fresquet. Moltes mínimes a la Garrotxa es mouran entre els 4 i els 6 graus. Per tant, ja diem, una bona jaqueta serà necessària per encetar el mes de maig. A la resta de comarques de Girona, també l'1 de maig, el dia del treball que vindrà amb força núvols. Quan més cap a l'Empordà, més trencats i més escarrancits. En canvi, quan més cap a la banda del Ripollès, d'Osona o de la Selva, aquí els núvols més gruixuts amb alguns ruixats, algunes tempestes que a la tarda es faran més evidents. Ruixats que tornaran a ser de neu en zones elevades del Pirineu, cap als 1.800 o 2.000 metres d'altura. L'ambient encara ben fresquet. I l'avanç de previsió que ens porta més tranquil·litat. En vista el dimecres i el dijous, pocs núvols en general a la nostra comarca, un temps més aviat emblanquinat, això sí, amb núvols prims, i temperatures que aniran tirant cap amunt. Les nits fresquetes, però les tardes ja més càlides, sobretot la del dijous. En vista divendres, sembla que tindrem una altra petita pertorbació amb més núvols i alguns ruixadets. Per tant, s'acabarà la setmana feinera amb un temps una miqueta més mogut una altra vegada. I un temps que, com no, ha estat molt regirat el cap de setmana. Començàvem el dissabte amb força sol, una imatge de la Josefina Colomer des de Sant Antoni de Calonge, la situació francament tranquil·la, la que teníem el dissabte a la Costa Brava. També amb aquesta floració de moltes espècies, la Pilar Barceló des de Sant Mori, aquesta flor d'estepa, estepa blanca, probablement, i un temps que a les últimes hores ha refrescat i molt al Pirineu. Tant és així que ha tornat la neu, en el cas de la Serra Cavallera, una imatge de l'Antonina Coromina. Ja diem, l'1 de maig, que comença amb força núvols i alguns ruixats. De fet, a les zones elevades del Pirineu, una altra vegada alguna nevadeta.